dia a tots, benvinguts. Sí, estem a la Vall de Gallinera, cuna de la cirera de la muntanya d'Alacant, i vaig explicar un poquet el cultiu del cirer. El cirer porta ja moltíssims anys així en combinació amb l'olivera, ametler i garrofer, que són els quatre cultius que més es donen en la nostra zona. El nostre cultiu és un cultiu en terrassa o en bancal, guanyant-li territori a la muntanya. La nostra orografia no ens permet treballar d'una altra manera. Esteu en un enclave que es diu la Font de l'Alcúdia, que representa exactament el nostre cultiu, que és una conjunció de l'agricultura i de la natura en perfecta harmonia. El forestal i l'agricultura es combinen i una a l'altra s'afavoreixen. L'agricultura manté el forestal perquè, per exemple, prevé incendis i manté el territori, manté els pobles i aconsegueix que s'eviti el més possible la despoblació. El cultiu del cirer és un cultiu d'hoja caduca per la fulla durant l'hivern per poder dormir. Durant aquesta dormida que fa durant tot l'hivern acumula totes les hores fred que necessita per després poder florir. Si no n'hi ha hores fred, ell no pot despertar conforme toca. Una volta desperta, el que fa és florir i es produeix una floració, la majoria de voltes molt xula. Us convido a que més o menys sobre meitat de març és la floració plena d'ací de la Vall de Gallinera. A partir d'ahir es pol·linitza si les abelles i la climatologia ho permet i uns 40 dies després apareixen les cireres. Normalment són 40 dies. La nostra zona és una zona molt primerenca, és la zona més primerenca de tota Europa, en les varietats tempranes, que estaríem parlant, les primerenques, de burlat, com en deia algun home, d'Early Loris, Early Vigis, podria estar també el Royal Tioga, que són varietats ja més modernes, que necessiten una quantitat d'hores fred menys importants, o sigui, treballen en potser 200 o 300 hores fred. Una burlat necessita 800 hores fred per treballar, així, i conforme ens ve el clima en aquests moments, són moltíssimes hores fred per a nosaltres. És molt costós de poder complir aquestes hores fred, que a més es tenen que donar en els primers mesos de l'hivern, perquè una volta han passat l'hivern molta calor i en febrer ens ve el fred, no és una solució per a nosaltres. El cirer no treballa bé en un fred tan tardà, que és possiblement el que ens ha passat també enguany, que fins a Nadal va estar tot en moltíssima calor, l'arbre inclús a voltes, si després plou, intenta com despertar, i després ve el fred i se torna a dormir, i això l'arbre al final acaba molt desbaratat. La climatologia sí, normalment sol ser bona, tenim entre 800 o 1.500 litres a l'any, que és una pluviometria prou bona, i ens permet mantenir un cultiu que el 90% del cultiu de la cirera a la Vall de Gallinera és de secà. Tenim reg en una part de la part baixeta del vall, que és de Benirram fins a la Carroja, que el que sí que ens permet són riegos d'apoyo a l'estiu, intentant que l'arbre tingui les menys faltes possibles, es muiga el menys possible. A partir d'ahir contar-vos un poc que el cultiu del cirer es prepara el terreny i es planta. Tots els frutals tenen un peu baix, no és la varietat definitiva, tens que plantar un peu, que es diu patró, i que el que fa és que siga el més, per dir-ho d'alguna manera, el més fort de cara a les adversitats del terreny. Vull dir, sequia, mal de hongos, del suelo, això ens ho permet el patró. I a partir d'ahir l'empeltes, fas un injerto i empeltes la varietat que tu vols que estiga damunt. Varietats de primera estació ja vos ha contat, després així el que més n'hi ha, a part de la primera estació, és mitja estació. Estem parlant de varietats com la Primegian o la Frisco, en un calibre molt gran i molt productives i en una durea, són el que diríem varietats crunchy, que quan menges està més crujiente. I després, algo de varietat tardana, que es dona més en la part alta de la vall, perquè la part baixeta en la mitja estació pràcticament acaba. La part més alta, que estaríem parlant ja de lo que fita en el terme municipal de Planes, que són llombos, ahir sí que n'hi ha més varietats tardanes. Estaríem parlant de Starkins o de 484, és la varietat que teniu ahir, Lapins o Sweet Heart. Moltes d'elles es poden collir sense el rabo, perquè quan arriba un moment de madurez d'aquestes varietats té molta facilitat a soltar-lo.
Entonces també és més fàcil collir sense rabo que en rabo. En rabo tu tens que fer un giro que sempre que vas a collir tens que collir la cirera en rabo de normal. Fas un giro que fa que agarres la cirera en el rabo. Perquè si no li pots fer ferida. Totes les varietats primerenques, si tu intentares collir-les sense rabo, li faries una ferida que al final la cirera tindries que despreciar-la, no valdria. Les varietats tardanes, el rabo se solta fàcilment, pots agarrar-la i collir-la sense rabo. I després estan el que són les varietats autòctones de picota. Està pico colorau, estan les ambroneses, així no en tinc. Així només tinc una mostra d'una varietat que es diu 484. Bueno, què més contar-vos? A partir d'octubre l'arbre es torna de color taronja o roja per la fulla. I contar-vos que quan acaba la collita, que així es produís entre el mes de final d'abril fins, si parlara de tota la cirera que tenim, fins la Vall de Gallinera possiblement acabe ara, mitjan de juny, que és quan celebrem la festa de la cirera, com a posar el punt final i colofon de la nostra campanya. De totes maneres, n'hi ha altres punts que encara tenen cirera fins mitjan de juliol, fins mig juliol. Que no estan a juny, que pot ser, per exemple, Part de Planes, dels Jombos o Almudaina, i la Vall d'Alcalà, que també té cirera, és més tardana. Una volta la cirera ja està collida, que ara vos ensenyaré un poquet quina és la feina que fem. El punt quasi més important de tot l'any és la postcollita. És un moment en què produeixen la diferenciació de llemes i si es produeix molta calor en aquests moments, tenim després problemes de qualitat que són frutos dobles, no tinc així cap per ensenyar-vos-lo, però són dos gemeles que es queden unides. Això comercialment no té el mateix valor. Ese doble normalment ve, n'hi ha varietats més sensibles, però sobretot ve del calor que patís, del calor i de l'estrès hídric que patís l'arbre després de la collita. En aquesta època, que estem parlant potser depèn de les varietats, però de meitat o final de juny fins un mes, fins meitat de juliol, depenent de les varietats, si en aquesta època es produís temperatures molt elevades i estrès hídric molt important, després aquestes gemmes es tradueixen en frutos dobles. No són males, però realment no són tan bones com les altres. Ni el sabor ni la qualitat és exactament igual. Sí que a voltes es comercialitzen, però com una fruta de segon, no com una fruta de primera qualitat. La cirera, una volta escollida, nosaltres la treballem en caixes de camp, que és, per exemple, esta caixa. Esta caixa és una caixa de 7 quilos, és on posem la cirera acabadeta de collir del bancal i a partir d'ahí el que fem és una feina de selecció. Les varietats primerenques, que són molt sensibles, es fan a mà. A l'hora de collir, gastem els collidors el que es diu una carta de colors. Esta carta de colors és internacional. La van inventar en França, Setfil, i després la van adoptar tots els productors de cirera del món. Esta carta de colors porta els colors numerats. Arreglo a la varietat que vas a collir, tens que saber que tens que collir-la en un color o en un altre. Vull dir, les varietats primerenques es collissen en aquests tres colors, podrien ser Burlat, Lori o Bigi o Royal Tioga, perquè són molt més sensibles i delicades. Vull dir, tenen una postcollita més curta. Si la colliren en un color aixina, la cirera està molt blaneta i ja no té vida postcollita. Estaríem en aquests tres colors en varietats primerenques. A partir d'ahí, les varietats de mitja estació ja poden estar en aquests tres colors, inclús fins a la tardana. En el color número 7 es cullen només varietats molt dures de final d'estació i tampoc no solen gastar un color tan oscur. Però en aquests tres colors collirien mitja estació i varietats tardanes. Tenen una vida postcollita molt més gran. Tenen una durea que es medís en un aparell que es diu un durofel i te diu la força de la cirera. És un penetròmetre que apretes i te diu és capaç d'aguantar antes de trencar-se tant. I estem parlant que aquestes varietats ja tenen una durea molt important. Totes les proves, tant els grados Brix, que ens van a donar el sucre que té la cirera, com el durofel, és el que es comprova a l'hora d'anar a collir. Ja estan en el moment òptim, té el durofel que toca, té els grados Brix que toca, anem a collir aquesta varietat. A partir d'ahí, gastem uns poals de collir, a voltes són un peliu més grans que estos,
i a voltes porten un ganxet que ens permet penjar-lo en la rama de l'arbre. Vale? Protegits en una esponjeta perquè la cirera és molt delicada, sempre porta una esponja que fa que no es danyi la cirera quan la portes. Una volta la cirera està collida, es calibra. El que es gasta són calibradors aixina de senzills. És un calibrador manual, va de 2 en 2 mil·límetres, que és com en aquests moments es calibra la cirera pel mercat, i el que fas és comprovar el calibre de la cirera i mirar en quina caixa li correspon. Tu tens davant unes caixes, porten unes etiquetes en el seu calibre i la poses en la caixa que toca. Una volta la caixa està plena, es pesa, s'etiqueta i està a punt per poder vendre-la. És un procés manual i molt costós, molt costós, perquè tens que educar molt a la vista per poder fer aquest treball un poc rentable, evidentment. També existeixen màquines que calibren. Jo soc el tècnic de Cireres Muntanya d'Alacant, la cooperativa que està en Patró, que perteneix a tota la vall i a diferents valls. N'hi ha màquina de seleccionar, però sí que necessitem que la cirera tingui una condició bona per poder passar per una màquina de calibrat, perquè després té que tindre una postcollita. Teniu que tindre en compte que la cirera, és l'únic fruit d'os que no és climatèric. Això vol dir que no va poder madurar fora de l'arbre. El tens que collir en el seu moment i tens que esperar a que la maduració estiga perfecta per poder collir-lo. És un hàndicap molt important i el client deu d'entendre que collir una cirera no és com un altre fruit. No pots anar més pronte ni més tard. Si vas més tard, la cirera ja no val. I si vas més pronte, la cirera tampoc no val, perquè fora de l'arbre no va madurar. Això no ens dona molt de temps. Això ens porta sempre, per dir-ho d'alguna manera, estressats, perquè tens que anar en el seu moment per poder donar-li a la cirera la vida postcollita més llarga possible, i és collir-la en el seu punt. A partir d'ahir, per supost, en una bona refrigeració, el que fa és que la cirera pugui aguantar i la cirera pots tindre-la tranquil·lament una setmana per poder menjar-la en condicions normals. Quan la climatologia no ens ajuda, bé siga per moltes pluges que ens baden la cirera molt ràpidament. Si mirarem bé, n'hi ha cirera bada segur, perquè ens ha plogut moltíssim, i més que ha sigut seleccionar, sempre n'hi ha la cirera es bada. La quantitat d'aigua que entra per un intercanvi d'humitat fa que rebente. Entonces rebenta i això després es podrís i tampoc no és comercial. Això és qüestió d'hores, n'hi ha varietats sensibles que no necessita que ploga la cirera en un reixiu del matí, tu vas al bancal i ja està bada la cirera. Després, collir aquesta cirera i triar i llevar lo que no està bé de lo que està bé és molt costós, perquè un cirer tu no vas a collir-lo d'una vegada. Les varietats primerenques passaràs 5 voltes per el mateix arbre, normalment. Entre 4 i 5 voltes, 4 segur, per collir des de la primera que està rogeta fins a l'última que estarà rogeta. Les varietats de mitja estació en 3 passes podria estar i una varietat de final, tardana, sí que és possible que en 2 passes tingués la varietat acollida. És molt costós. Teniu que tindre en compte que, comparat amb un altre cultiu, siga ser una embresquilla o ni l'arbre produeix el mateix, el cirer produeix molt menys, i collir-lo necessites pràcticament un autobús per poder collir un bancal de cireres, no molt, és molt costós. El major gasto del cultiu del cirer se'n va en la collita, se'n va en la collita i en la mà d'obra. Sobretot en el nostre terreny, que treballem molt en pendent, i això ens dificulta molt labores i mecanització. Així que és una labor molt manual per poder treure un rendiment al cultiu. Quan hi ha aquesta humitat o calor, per l'àvia, l'efecte que comencen a partir-se, Digue'm. la raó per la que es baden... La raó per la que es bada és per un intercanvi que es produeix de cèl·lules en la superfície, en l'epidermis. Però, per exemple, un curs verd és quasi... El moment més sensible per a la cirera és el canvi de color. Quan la cirera està en un color blanc, que canvia de verd al roig, la cirera quan està molt madura ja és més difícil de que pugui badar. Primera, no té la força que sol tindre quan està en aquest canvi de color. En aquest canvi de color és el moment just, perquè es bada tota, tota. Veus una cirera blanca que està completament bada. Si ja la tens molt madura, és possible que algo
puga salvar-se. Primera, perquè normalment no té aquesta durea i aquesta consistència. Quan la cirera més gorda i més dura és més sensible al cracking. Claro, es muy ¿Qué más. tiempo necesitas en ese momento cuando cambia el color? ¿Qué tiempo necesito? ¿Que haya? ¿Clima? Mucho sol. El sol la cirera en sol treballa bé, però bueno, no en un sol de 40 graus, evidentment, però en una primavera bona, la cirera no té problema. Durant la floració, que és molt sensible també a les humitats, i durant la collita, quan menys humitat i menys pluges n'hi hagi per la cirera, millor. Mos afavorís un vent de ponent, no fort, per supost, però un ligero vent de ponent. Això és el que ens afavoreix en la cirera. No. L'any passat no va haver collita, portem, este és el 5è any que no tenim collita. Els primers 3 anys sí que van ser un poquet més, algo de collita va haver. L'any passat, durant la floració, van ploure 800 litres. Pràcticament vam estar quasi 30 i pico dies ploguent de matí a nit. Va ser impossible que aquesta flor poguera funcionar. Enguany la veritat és que tenien una floració molt bona, pensaven que anaven a tindre una molt bona collita, però la veritat és que va fer molt d'aire de ponent prou fort i prou calent. Esos 2 dies d'aire molt fort, la flor es va tornar en seguida marrón i abelles no es sentien, no treballaven, perquè l'abella en tant d'aire no treballa, i a més el polen es va secar completament, entonces això ja és inviable, perquè tu tens ahí un temps molt curt de vida del polen. ¿Vale? Entonces esos órganos no pueden estar ahí un mes esperando a polinizar, es polinizan en el momento que abre la flor. L'abella és la que poliniza, l'abella porta el polen d'unes flors a unes altres i poliniza. ¿Vale? Les fulles també van patir el primer any de la Covid, que començaven a perdre fulla o a agarrar la roja. Sí, clar. Sí, ara vegeu, perquè han estat durant un temps ploguent, n'hi ha parcel·les o bancals que no, per exemple, d'ací enfront està molt verd i està molt bé, està molt cuidat, però n'hi ha voltes que, a lo millor també per el lloc on està, s'agarra moltíssim les boires i es torna la fulla roja. Esa fulla es perd. Si esa fulla es perd més pronte de lo que toca, que és quan té que caure la fulla, l'arbre es queda completament desprotegit, no pot passar tot l'estiu sense fulla, ell respira per la fulla. Entonces necessites... Queda molt de temps, Gabriel, queda molt de temps perquè pugui aguantar la fulla. Així teniu una representació, per exemple, això, abans de que existiren les etiquetes, les impressores, així el que es gastava eren els cunyos. Estos cunyos tu tenies que cunyar les caixes, en la varietat, en el calibre, absolutament tot es cunyava. Es preparaven, es gastaven aquestes caixes antigament, es gastaven aquestes caixes per les cireres. Després anaven tancades i en claus. Es posaven fulles de falaguera per protegir-les i es posava la tapa i es clavava. I així es preparaven els basquets de cireres antigament. Després, per lo que és l'embrunesa, això és un garbell. Això és un garbell. L'embrunesa sense rabo permetia garbellar-la. Així tenies diferents garbells en el forat més gran o més menut, que te permetia passar les cireres. La que es quedava damunt tenia el calibre que tocava. La podies posar en la caixa del calibre que era. Si esto era el 24, del 24. Les que passaven, tenies que agarrar un altre garbell més menut si encara te'n quedava. M'entens? Això tenia un forat. Si el forat era del 25, la que es quedava dalt era per la caixa del 25. Les que quedaven baix, si ja només te quedava un calibre, se n'anaven a una altra caixa. Si encara tenies més calibres, tenies que tornar a garbellar-la per el més menudet per tornar a treure-li el calibre. Això es feia en el que són les picotes, que a més són molt dures i molt resistents i tu podies garbellar-les. La cirera primerenca en rabo no pots garbellar-la, en rabo no pots. Teniu alguna curiositat, algo que vulgueu saber del cultiu? No sé, Frede, se t'ocorrís alguna cosa que m'hagi deixat pel camí? Que portem 5 anys sense estrès. Sí. Reivindicativament sí que vull dir-vos que portem 5 anys en una situació molt mala. Tant la cooperativa, per supost, que és una empresa que es manté de la cirera que porten els seus socis, l'actiu més important que té, per supost, són els seus cooperativistes, que van decidir en un moment donat agrupar-se per poder ser competitiu en un cultiu com el de la cirera,
i en un entorn que realment és molt difícil que pugui competir en grans finques que són més planes i en una mecanització molt important. Així és una agricultura sostenible. Pràcticament podríem dir que no ecològica al 100% tota, sí que n'hi ha una part ecològica però no tota, però sí totalment sostenible. Primera perquè el recurs hídric pràcticament està a expenses de lo que plou. No fem un ús subterrani d'aigües llevat de la part que té regadiu només pels regs d'apollo de l'estiu. I a partir d'ahí, perquè realment treballem en un entorn en el que cuidem, som agents medioambientals que cuidem completament tot l'entorn perquè pugui trobar-se així i no completament abandonat. És el 5è any, m'haguera agradat de recibir-vos en una muntona de cireres així per poder ensenyar-vos varietats i tot el que fem, però... La cistella que la vam retirar perquè seria a la cirera. Sí, la cistella de... Sí. Volia preguntar també, així també, suposo que en tot els llocs, la plaga està del cuc que asseca... Així de les plagues més importants tenim, en aquests moments la xilella encara no ha sigut atacada el cirer no ha sigut atacat per la xilella, es fan moltes proves i tot, però encara no ha sigut cap de positiu. El que sí que tenim és, sobretot, el que ara més ens destorba és, no sé si dius el gusano cabezudo. El gusano cabezudo és una plaga que és un cuc, és un escarabajo. L'escarabajo es menja les fulles, les tira en terra, deixant només el peciolo, el rabo en dalt, però realment l'arbre no mor de la falta de fulles que té. L'arbre mor perquè aquesta larva, que està per baix de terra, fa unes galeries per dins dels arrels i va menjant-se l'arbre. És realment la larva la que fa la mort, la que produeix la mort de l'arbre. És un dels problemes més greus que tenim així de mortandad d'arbres. A part d'uns altres hongos de suelo, com podria ser exactament tipus armillària, el mal blanc, i el que realment ara ens preocupa moltíssim és que fa uns anys, farà potser que hem tingut coneixement d'ell, en altres llocs d'Espanya ja estava abans, però així potser fa 4 anys, és la Drosophila Suzuki, és una mosca asiàtica que va entrar. I a diferència de lo que és la mosca de la Ragoletis, que és la mosca del cirer, o la mediterrània, realment en 3 dies les drosòfiles només entren per ferida. Però la Suzuki té un oviscapto, té una punxa que és capaç de perforar i de posar ous. En 3 dies, la collita, ella pica en roig, no en verd, com fa la Ragoletis. La Ragoletis pica en verd i tens, per dir-ho d'alguna manera, n'hi ha un període de 20 dies, des que ella ha picat fins que apareix la cirera maura i en el mal que té. En la drosòfila, en 3 dies, ella pica en roig, però en 3 dies pràcticament t'ha desfet la fruita per complet. T'ha desfet la plantació. És molt difícil actuar. Sí que tenim un producte ecològic, que és l'Spintor, que Conselleria enguany ens ha facilitat una part, l'altra part ha col·laborat en que pogueren tindre-lo, el que passa és que no tenien campanya, desgraciadament, per poder controlar aquesta plaga, perquè realment és la que més ens preocupa, perquè una volta la veus en el bancal ja no pots fer res, ja està tot completament desfet. Ja intentaràs collir, però veuràs com cuis, i en casa, en mitja hora, veus en seguida que això està completament desfet per dins. Les larves se l'han menjat, la cirera. ¿Eso pasa muchas veces? L'any passat sí que vam veure molta incidència. Enguany no n'hem vista. Enguany no n'hi ha drosòfila. Però l'any passat ella és capaç de mantenir-se durant tot l'hivern en el que és la fruita que ha quedat dalt de l'arbre, que no s'ha pogut collir. És el problema que tenim, que a voltes plou, es queda badar dalt de l'arbre i ella ahir va començant a criar i és capaç de mantenir-se tot. Després li agrada molt els curs d'aigua, ella és de frescoreta, no de calor, com ocorreix en les altres mosques. Li agrada molt els curs d'aigua, les frutes totes roges, ella va fresa, frambuesa, mores, que així en tenim prou, qualsevol balla roja li va de meravella. I els últims anys sí que estem preocupats, aunque enguany no n'hi ha hagut incidència. Inclús el que no s'havia tratat de cap de les maneres no tenia picar, no estava picar de drosòfila. Però l'any passat sí que vam veure incidència, sí que ens vam preocupar prou. Bé que esteu tots molt preparats, heu vingut molt preparats, però igualment
es canvieu per fer propaganda. Vaig a dir-vos una cosa que se m'havia oblidat, que és molt important. La cooperativa es va crear en l'any 1884 i poquets anys després d'ella va néixer la indicació geogràfica protegida Cireres Muntanya d'Alacant. És una de les primeres de fruta i mos empara i mos controla la qualitat de la nostra cirera. Es fan uns controls de qualitat, tant quan entra la cirera en l'almacén, per supost, on es medís com es troba, el calibre, bueno, que complís tota la normativa, i, a més, el Consell Regulador ve a inspeccionar els nostres almacens. En la... Vicent, per tu. Clar, per tots, a portar per tots. Sí, no, jo penso que sí que n'hi haurà. Espero que sí que n'hi hagi. De denominació d'origen. És el Consell Regulador d'Indicació Geogràfica Protegida, de denominació d'origen. La denominació d'origen té realment la diferència... No, sí que en tinc de sobre. També vos dic que la cooperativa organitza excursions al camp per acollir cirera a la gent. S'ho he preguntat a Walter. Perquè n'hi ha gent que m'ho pregunta, portem pràcticament 4 anys, el que passa que estos 2 últims no ha pogut fer-la. Organitzem grups... De quina època és? Jo, per exemple, la recol·lecció en camp la faig tot el mes de maig i normalment 2 setmanes de juny. Enguany no l'ha pogut fer perquè, evidentment, portar a la gent, cobrar-lo perquè tinga que anar a recórrer 100 arbres per acollir 100 grams, no pot ser. No pot ser. Però en la Covid i tot, jo he fet grups reduïts de 20 persones perquè el bancal té 1 hectàrea. Tu pots estar completament al teu rotllo, en la teua família. Ve molt de grup familiar en els xiquets i els menuts. Així teniu unes pegatines de cirereta i cirerer, perquè se'l poseu ahí en la carpeta de ses xulis. No tenim cap de menut més? La meva neta. Pren, per la teua neta. Clar que sí. En el poble trobareu la parada de Cireres Muntanya d'Alacant, que més que cirera en tenim molt poqueta, molt poqueta, però bueno, n'hi ha publicitat. Sí, clar que sí. Sí, algú tindrà cirera. La cooperativa té molt poqueta, Esta vesprà jo tinc un llaurador collint algo. Lucky, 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 lucky. Lucky, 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 lucky. Lucky, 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 lucky. Lucky, lucky, lucky.